Bé, bon dia a tothom. En nom de l'escola us dono la benvinguda a aquesta tercera i última ja sessió del nostre cicle sobre la recerca com a motor de canvi de les polítiques públiques. Vam començar fa dues setmanes reflexionant sobre la necessitat de fer recerca i sobre les relacions entre la política i la ciència. No? I la setmana passada doncs, ja vam parlar de la necessitat de fer recerca col·laborativa entre acadèmics, entre decisors públics i entre agents socials. Creiem que aquest enfocament col·laboratiu és imprescindible perquè la recerca sigui realment aquest motor de canvi de les polítiques públiques. No? I per això nosaltres també l'hem incorporat a la nostra convocatòria de subvencions de treballs de recerca sobre administració pública que hem publicat justament aquest mateix dilluns, dia 15 de febrer. Bé, dijous passat, Tobias Busser ens explicava que necessitem la recerca col·laborativa per afrontar reptes complexos, doncs perquè aquest enfocament, aquesta recerca, ens aporta coneixement no només sobre els reptes, sinó també sobre les solucions. Remarcava que la recerca col·laborativa té com a objectiu la transformació social per al bé comú i no pels interessos només de determinats actors, no? I recomanava una cosa que ha sigut recurrent en aquestes dues sessions i que nosaltres també hem anat veient, que és el fet de la necessitat d'establir estructures i xarxes que afavoreixin doncs, relacions a llarg termini entre la ciència i la política. No? També Rosina Malagrí, de la setmana passada, insistia en la idea de fer recerca per i amb la societat. No? I subratllava doncs, que aquesta responsabilitat compartida permet que la recerca sigui doncs, més democràtica, no? I que tingui més legitimitat, no? I que al final els resultats doncs, en definitiva siguin millors. No? Igualment, el director general de recerca, Joan Gómez Pallarès, ens deia que cal fer ciència des de la consciència. No? A l'escola, sabem pels anys que portem doncs, treballant amb aquest enfocament col·laboratiu que hi ha força teoria, no? En l'àmbit europeu, en l'àmbit internacional, sobre les virtuts i sobre els reptes, no? que planteja doncs, aquest model. No? Però no hi ha tantes experiències pràctiques. No? Nosaltres som conscients que treballar amb equips transdisciplinaris, que és en definitiva el que demanem també nosaltres a la nostra convocatòria, doncs, planteja reptes en el dia a dia. No? I per això hem volgut avui doncs, precisament compartir experiències pràctiques, no? De recerca col·laborativa i compartir amb vosaltres doncs, aprenentatges d'equips de recerca doncs, que ja han integrat aquesta visió acadèmica amb la de les polítiques públiques i la de la ciutadania. No? Passo a presentar-vos les tres ponents d'avui. No? Començarem amb la primera de les ponències amb Rosa Arias, que és la fundadora i directora de Science for Change. No? És una entitat que promou doncs, la ciència ciutadana per afrontar els reptes socials. Veurem quin paper hi juga la ciutadania doncs, en tot això. No? Rosa Arias és enginyera química i experta en olors. És la creadora d'Odo Collect, una aplicació gratuïta a través de la qual a qualsevol persona pot informar d'olors. L'eina es pot utilitzar com a experiment de ciència ciutadana per crear mapes d'olors col·laboratius basats en observacions en qualsevol lloc i en qualsevol moment. Rosa Arias ha coordinat una àmplia gamma de projectes europeus per fomentar la investigació i la innovació responsables, la RRI, i promoure la ciència ciutadana i atraure les més joves a les carreres STEM. Participa de la iniciativa Ciència en el Parlamento, no? Que és una iniciativa per crear una oficina d'assessorament en ciència al Parlament Europeu, que ja vam veure en una de les sessions, i per informar polítiques públiques a partir de l'evidència. I és membre de la Junta Directiva de l'Associació Europea de Ciència Ciutadana. Seguidament, incorporarem també la perspectiva acadèmica a través de l'experiència del grup de recerca en educació intercultural GREDI de la Universitat de Barcelona en un projecte de recerca col·laborativa que vam impulsar des de l'escola, precisament en la fase pilot del nostre programa EPC Motor de Recerca, no? Per tant, ens fa molta il·lusió doncs, també compartir amb vosaltres aquesta experiència que va ser doncs, molt interessant. No? Coneixerem l'experiència de la mà de Montse Freixa. Montse Freixa és professora titular d'universitat de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona. És llicenciada en Pedagogia, doctora en Ciències de l'Educació i màster en Política i Gestió Universitària. Va treballar en una escola d'educació especial fins a la seva entrada a la universitat. Ha estat secretària del Departament de Mètodes d'Investigació i Diagnòstic en Educació
cap d'estudis d'educació social i vicedegana acadèmica de la facultat i actualment responsable del Pla d'Acció Tutorial de la facultat. És membre de l'IRE, de l'Institut de Recerca en Educació, de la Universitat de Barcelona i pertany al grup de recerca TRALS i col·labora amb el grup de recerca GREVI i amb altres grups. La seva recerca actual té dos focus d'atenció, les transicions a la universitat, els graus i màsters i el diàleg intercultural i interreligiós. No? I finalment tindrem també, no, com no podia ser d'una altra manera, la perspectiva de l'administració de la mà de Tatiana Fernández, no? Que compartirà amb nosaltres doncs, l'experiència de les agendes compartides per a la sostenibilitat i el canvi social. Tatiana Fernández és la cap de l'àrea de promoció econòmica del Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda. És economista i doctora en Relacions Internacionals i Integració Europea. Ha treballat a la universitat i a l'empresa privada i des de l'any 2000 treballa a la Generalitat de Catalunya, coordina l'Estratègia per l'Especialització Intel·ligent de Catalunya, el RIS3CAT, i en els darrers anys s'ha especialitzat en innovació a les polítiques públiques mitjançant un enfocament sistèmic focalitzat en codissenyar respostes més efectives als reptes de la societat. Per tant, tres intervencions que pensem que seran molt, molt complementàries. No? Com amb les sessions anteriors, ja per no allargar-me més, doncs, primer intervendran les tres ponents i seguidament doncs, donarem pas al debat. No? Si voleu fer preguntes o qualsevol comentari als ponents, doncs ho podeu fer a través de l'opció Questions and Answers, que la teniu a la part de sota de les vostres pantalles. I simplement ens heu d'indicar doncs, a quina ponent voleu dirigir la vostra pregunta o el vostre comentari. I ja sense més dilació, dono pas a la primera de les nostres ponents, a Rosa Arias. Benvinguda, Rosa, moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i enhorabona per l'èxit de les dues sessions anteriors que han estat superinteressants i avui segur que també ho és. Jo avui us vinc a parlar de ciència ciutadana, en concret de les metodologies, les experiències i les lliçons que hem après en els projectes que executem. Comencem amb la metodologia i us presentaré la ciència ciutadana com una eina, per una banda, per fer avançar la ciència de manera participativa, alineada amb la societat, i també per informar polítiques públiques. Pels que no ho sapigueu, la ciència ciutadana bàsicament consisteix en fer recerca col·laborativa. Pot començar des d'un grup de recerca, però també des de la societat civil. I es tracta de treballar en conjunt per generar nous conjunts de dades, nou coneixement, fer avançar la ciència en un tema d'interès. El nombre de projectes s'està multiplicant molt, sobretot en àrees com la biodiversitat, on hi ha papers científics que la reconeixen com la major font de coneixement vàlid en aquesta àrea, o en temes com, per exemple, la monitorització ambiental. I ens permet doncs, crear nous sets de dades, que d'altra manera seria impossible obtenir, o comparar dades que ja teníem amb les dades generades amb la ciutadania o complementar sets de dades oficials, per exemple, d'estacions de monitoratge d'aire. Però implementar aquest tipus de projecte no és senzill perquè anem molt més enllà de la participació pública. I, de fet, aquest nivell de participació pot variar. Aquí a l'esquerra teniu un grafiquet que us mostra els diferents nivells de participació ciutadana, els projectes de ciència ciutadana, i començaríem des del més baix, que el diem crowdsourcing, que és quan els ciutadans actuen com a censors o fins i tot temes de computació voluntària. I si anem pujant per l'escala, doncs arribem a temes més d'intel·ligència distribuïda, ciència participatòria o ciència ciutadana extrema, que és en el camp on ens movem nosaltres. Aquesta ciència ciutadana extrema, si veieu el grafiquet que hi ha a la dreta, vol sortir una mica de la ciència ciutadana clàssica, que seria la part que teniu en verd més fosc, que aquí normalment hi participa gent que ja està motivada per la ciència, graduats universitaris, gent que té interès, per exemple, en la natura, en la biodiversitat, etc. I normalment participen a partir de la fase de recol·lecció de dades. Amb la ciència ciutadana extrema el que es pretén és fer participar a tots els nivells de la societat, independentment del nivell acadèmic, del gènere o de la realitat sociocultural o socioeconòmica, per exemple. I a més, se'ls pretén fer partícips des de la primera etapa de definició del problema, perquè no és el mateix definir la pregunta de recerca des del punt de vista de l'investigador que des del punt de vista de la ciutadania o des del punt de vista dels decisors públics, per exemple.
I a més, aquesta ciència ciutadana extrema constitueix la forma més profunda de participació ciutadana a la ciència. Tenim molts beneficis associats a fer ciència ciutadana. El que sí que vull deixar molt clar és que fer ciència ciutadana és fer ciència, és a dir, s'utilitzen els mateixos mètodes científics per fer aquesta recerca, però està alineada amb reptes socials i amb els interessos de la societat. I el que aconseguim és generar dades, com dèiem abans, tenim aquest potencial enorme per informar polítiques públiques i, a més, aconseguim també mobilitzar canvis de comportament, per exemple, perquè la gent que participa el que fa és conscienciar-se sobre el problema que estem treballant i, per exemple, en temes tan importants com el canvi climàtic, on tots tenim una aportació molt gran, doncs es generen aquests canvis de comportament, a més d'augmentar la transparència o la confiança. I, a més, ens permet implementar aquesta recerca i innovació responsables que va parlar la Rosina a la sessió anterior, no? O sigui, fent ciència amb i per la societat. Els projectes de ciència ciutadana ens permeten implementar totes aquestes dimensions, no? Les 6 dimensions de la RRI. La participació pública ja és la fonamental, perquè sense la ciutadania no tenim projecte, els necessitem, som claus. Però a la vegada aquesta ciutadania que participa està educant-se en ciència només pel fet de participar en el projecte i també podem adreçar altres aspectes ètics de gènere, d'accés obert a les dades de la recerca o de governança. I això ho deixo per la part del debat, doncs que podríem aplicar una mica el model també per fer aquestes polítiques responsables amb i per la societat. Tenim molt de suport per part de la Unió Europea des de fa uns quants anys. El Joint Research Center ja porta uns anys fent aquest tipus d'informes sobre com la ciència ciutadana pot informar, en aquest cas, a les polítiques ambientals. I això ha derivat en aquest Commission Staff Working Document que veieu aquí, que és el primer de la comissió que porta ciència ciutadana al títol, que en aquest cas es diu Best Practices in Citizen Science for Environmental Monitoring. I aquí el que diuen és que el volum de coneixement ambiental generat per iniciatives de ciència ciutadana en tota la Unió Europea ofereix una oportunitat única per ajudar a complir el Green Deal i altres prioritats europees i involucrar el públic en la formulació de polítiques. Això està generant molt d'interès i, per exemple, s'ha demostrat a la recent convocatòria del Green Deal, segurament molts la coneixeu, hi havia un tòpic específic, el 10-3 per ciència ciutadana, i s'hi van presentar 204 propostes, amb la qual ja veieu l'interès que està suscitant aquest àmbit de la ciència. I també la Comissió Europea està donant suport a aquesta plataforma que es diu EU Citizen Science, on s'estan mostrant tot, recopilant tots els projectes de ciència ciutadana que s'estan duent a terme a nivell europeu. A nivell estatal també tenim recolzament per part de l'AFECIT, en aquest cas, que porta un parell d'anys traient convocatòries específiques per la ciència ciutadana. També financia l'Observatori de la Ciència Ciutadana a Espanya. I aquí a la Generalitat, doncs, també el Departament de Territori i Sostenibilitat recentment ha creat una comissió per la ciència ciutadana i natura i un aparador virtual de projectes que ja podeu visitar. I l'Ajuntament de Barcelona ja porta anys donant suport a través de l'Oficina de Ciència Ciutadana, on estem més de 15 projectes representats. I quins beneficis pot tenir tot això per informar les polítiques públiques? Doncs, primer de tot, estem obtenint una base de coneixement millorada per formular polítiques basades en evidències i alineades amb la societat. Aquestes polítiques resultants seran de rellevància social i les mesures que es prenguin seran millor acceptades, no? Com a resultat d'aquesta participació pública en el procés. També permet formular polítiques més obertes, transparents, més inclusives i participatives. Permet fer aquesta avaluació de les polítiques i, en conjunt, una societat oberta, més responsable i informada. A més, també pot contribuir als objectius de desenvolupament sostenible. Hi ha dos papers que s'han publicat recentment, el primer a Nature Sustainability, que aquí el que deia és que les fonts de dades tradicionals no són suficients per mesurar aquests objectius de desenvolupament sostenible. I la ciència ciutadana ofereix una oportunitat única per monitoritzar, no? Com a font de dades no tradicional que pot contribuir a la monitorització d'aquests objectius de desenvolupament sostenible. El segon paper ja anava una mica més enllà i
el que feia és avaluar tota aquesta sèrie d'indicadors que sabeu que s'associen als 17 objectius de desenvolupament sostenible i el que trobava és que almenys un indicador ja s'està mesurant o es podria mesurar per cadascun dels 17 objectius utilitzant enfocaments de ciència ciutadana i que el potencial total era del 33% de tots els indicadors. I llavors, en tots aquests processos, nosaltres el que trobem és que és fonamental utilitzar aquest model de la quàdruple hèlix, que simplement consisteix en treballar de manera conjunta amb la part del sector públic, els governs locals, regionals, estatals, les autoritats ambientals, la part del sector privat, indústries, etc., la part acadèmica, els experts també en ciència ciutadana i cocreació, i la part de la ciutadania, evidentment, perquè és fonamental. Per què? Perquè necessitem, per abordar aquests reptes socials des de baix, no? I amb el punt de vista de tothom, necessitem treballar de manera molt interdisciplinar, és a dir, donar veu a tots aquests agents que participen en el procés. D'aquesta manera, el que aconseguim és generar sinergies, diàlegs i alineament entre tots els punts de vista i, a més, avançar amb una innovació més responsable i més competitiva. O sigui, el resultat és molt més potent que si només es tingués en compte un dels punts de vista d'aquests quatre actors principals, de les quatre potes de l'hèlix. Llavors, ara començaré a explicar-vos les nostres experiències de com apliquem tot això a la pràctica i començaré pel projecte d'Inousis, que aquí estem fent aplicant la ciència ciutadana per monitoritzar la contaminació per olors, que es tracta d'un repte socioambiental no regulat. La veritat és que la contaminació per olors és la segona causa de queixa mediambiental després del soroll. La diferència fonamental amb el soroll és que el soroll és molt fàcil de mesurar amb un sonòmetre, llavors molt fàcil de regular, d'establir límits, però en canvi les olors són molt difícils de mesurar. Llavors estem proposant una metodologia alternativa de baix a dalt, diguéssim, basada en la ciència ciutadana, per tenir en compte per primer cop la percepció real de la ciutadania d'aquestes olors percebudes. I estem treballant doncs, en 10 països validant aquesta metodologia, tant a Europa com a Xile i Uganda. I el que fem és produir nous sets de dades que d'altra manera no podrien ser produïdes i per optimitzar també els processos industrials que els estan produint, per disminuir així l'impacte sobre la ciutadania. Per això fem servir aquesta app que es diu Odor Collect per co-crear aquests mapes d'olors col·laboratius i com a exemple, aquí teniu els resultats que hem obtingut a la zona del Fòrum de Barcelona on hem estat treballant durant un any i hem recollit més de 600 observacions d'olor amb més de 60 veïns i veïnes implicats en el procés. En el procés també teníem implicats els agents de la quàdruple hèlix, no? En aquest cas la AMB, l'Ajuntament de Barcelona, de Sant Adrià, etc. Les activitats emissores d'olors, en aquest cas les activitats de tractament de residus i d'aigües residuals. I el més interessant és que hem obtingut resultats equivalents als dels estudis tradicionals d'olors, amb la qual cosa això ens dona molta validesa a la nostra metodologia basada en ciència ciutadana. I a més estem utilitzant aquest mètode científic de validació de dades per garantir el rigor. No? Com us deia, el marc regulatori en temes d'olors és inexistent. No? Llavors, tots els veïns que estan patint aquesta contaminació ara per ara estan desprotegits. De fet, a Catalunya vam ser pioners el 2005 al Departament de Medi Ambient de la Generalitat i va treure un esborrany davant projecte de llei contra la contaminació odorífera, però no es va aprovar mai, sobretot per tema d'oposició industrial. I llavors, el nostre objectiu últim dintre del projecte, en el fons, és introduir aquest tema en les agendes públiques. Per això tenim diferents eines. Vale? La primera és l'Observatori Internacional de l'Olor, que l'hem creat per donar compliment al principi 10 de la Declaració de Rio. Aquest principi el que diu és que la ciutadania té dret, no, a accedir a les dades en matèria mediambiental del tema que els preocupi, en aquest cas les olors. Té dret a participar en la presa de decisions a nivell local. I té dret també a la justícia ambiental. Llavors, nosaltres estem posant un munt d'informació sobre la taula i generant informació nova per intentar donar compliment a aquest principi. A més, hem creat un parell de mapes que ajuden al tema regulatori.
Per exemple, estem mapejant comunitats afectades en matèria d'olors arreu del món i també estem mapejant les poques regulacions que existeixen perquè així serveixin d'exemple per si algú altre vol regular en algun moment. I com treballem per informar aquestes polítiques públiques? Ho fem a diferents nivells, perquè és un tema molt complex que implica molts punts de vista. A nivell local ho fem a través dels casos d'estudis. A nivell estatal, en els països on estem, doncs, per exemple, a Espanya, com no tenim cap tipus de marc regulatori global, el que estem treballant és amb un grup d'estandardització de la metodologia, que aquí també tindríem el primer estàndard tècnic amb el nom Ciència Ciutadana dintre del seu títol. Quan aconseguim treure'l, clar. I després, als diferents països del Consorci, també doncs, estem treballant en les noves regulacions. Per exemple, a Portugal hem creat un policy group amb el Ministeri, l'Agència de Medi Ambient, etc., que està justament treballant en una nova regulació nacional en matèria d'olors. A Xile, que ja existeixen, a Colòmbia, per exemple, o a Itàlia, doncs estem informant contínuament per introduir aquesta perspectiva en les regulacions. I a nivell europeu, doncs també estem fent moltíssimes coses per intentar introduir, per exemple, la paraula olors a la revisió de la Directiva d'Emissions Industrials, per exemple. Llavors, què més hem après no, en tot aquest procés? No és fàcil treballar amb agents de la quàdruple hèlix perquè has de parlar de manera molt diferent i t'has de fer entendre tant a nivell de ciutadania com a nivell dels decisors públics, per exemple, o com a nivell de les indústries emissores en aquest cas. Llavors, el que vam fer és crear aquest projecte que es diu NewCera, per veure com podem parlar millor des dels projectes de ciència ciutadana amb els diferents actors de la quàdruple hèlix. I aquí el que hem conclòs, de moment, que portem només un any de projecte, és que hi ha, en general, una manca de coneixement de la comunitat científica per parlar amb les administracions públiques i fer-se entendre. Llavors, nosaltres en el projecte el que fem és, treballem a nivell de labs, que es dirigeixen amb un dels grups de la quàdruple hèlix i en la primera ronda de labs que hem fet dirigida al sector públic, hem conclòs ja diverses coses interessants que m'agradaria compartir amb vosaltres. Per exemple, hem vist que la comunitat científica normalment no coneix els canals per adreçar-se als decisors públics, no té clars quins missatges donar en relació amb els seus projectes, no sap quins són els actors claus, no té coneixement o recursos en comunicació en ciència per apropar la recerca a la política o a la societat. No té clares les estratègies per informar polítiques públiques. I, per la seva banda, els decisors públics es poden sentir abrumats o insegurs per la recerca, no? Si ens apropem de manera una mica brusca o poc entenedora. Normalment no tenen temps. També que quadra molt bé les agendes polítiques, els timings que escollim per presentar les nostres propostes i definir molt bé l'estratègia, per exemple, amb qui parlem, amb el polític, amb el tècnic i donar també la informació molt digerida, per exemple, en forma de policy briefs o altra. I, sobretot, anar amb l'objectiu d'ajudar-los a resoldre un problema i no a crear-ne un de nou. I després tenim un altre projecte que també ens està ajudant a aprendre moltes coses, que es diu Transform. I aquí també hem creat un grup de reflexió a nivell català i hem començat a debatre com podem posar en contacte a la comunitat científica amb les administracions públiques. Nosaltres, en aquest cas, l'objectiu del projecte és transformar projectes de recerca i innovació actualment en execució a Catalunya de la triple a la quàdruple hèlix a través de la participació pública i la ciència ciutadana i, a la vegada, informar a la nova RIS3CAT, no? Per incorporar tots aquests aspectes d'investigació responsable i de participació pública. Llavors, aquests són els components del nostre grup de recerca, que, per cert, si algú està interessat en participar-hi, es pot posar en contacte i el convidarem a les següents sessions. Com veieu, tenim agents de tot tipus. En aquest cas, de la triple hèlix. Si veieu, no tenim encara la representació ciutadana perquè començarà ara en la segona part del projecte. I ha estat molt interessant el debat. Només us porto les conclusions principals d'un dels webinars que vam realitzar, que la pregunta era que quina aportació hauria de fer cada agent de la quàdruple hèlix dins d'un marc de col·laboració perquè un projecte de ciència ciutadana pogués desenvolupar-se i adreçar un repte concret. I aquí
teníem, doncs, com us deia, aquesta visió de part de l'administració, de part del sector privat, de part de l'acadèmia. I una de les conclusions més importants és que tots els sectors ho veien molt útil, no? Generar aquests diàlegs, aquesta comunicació, acadèmia, decisors públics, però caldria trobar tots aquests punts comuns i, sobretot, jocs de trobada, no?, per generar els diàlegs. Aquí tenim un resum dels papers que podien prendre tant l'administració pública com la comunitat científica com a conclusió de la feina que es va fer amb el grup de treball. I en el cas de l'administració pública es va concloure que la seva capacitat de ser els promotors fonamentals d'aquest tipus de perspectiva, no? I aquí la Tatiana ja us explicarà després tot el que fa ella i que és super necessari i potent. L'administració té el poder, no?, de dissenyar aquestes polítiques, de finançar projectes, per exemple, o d'integrar-ho, la participació ciutadana o la ciència ciutadana, en les noves convocatòries. També tenen el poder per tancar el cicle, no? Integrar, per exemple, les dades generades per la ciutadania dintre d'aquesta formulació de polítiques, aconseguint, per tant, un impacte real. I també té aquest paper de generadora d'espais, que va ser un gran debat que faltaven per la col·laboració entre el sector públic i el sector més acadèmic. I, per altra banda, el paper de la comunitat científica podria ser aplicar o crear aquests marcs metodològics per garantir la rigorositat científica en els processos de ciència ciutadana i garantir la validesa de les dades generades per la ciutadania per ser integrades en el cicle de formulació de polítiques i també la importància per la transferència de coneixement, no? Va sortir molt el tema de la capacitació, que és, aquest procés és complex, és molt complex perquè s'involucren molts sectors i llavors és important fer aquesta transferència de coneixement per poder dur-lo a terme. I això seria tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rosa. Superinteressant, no? I molts temes per poder debatre a la part final i gràcies per compartir tots aquests aprenentatges que porteu ja fets. Bé, passem a la següent ponència, la Montse Freixa. Benvinguda, Montse, i moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Jo vinc en nom de la IP del nostre projecte, de l'Assumpta Enees, i jo us vinc a explicar aquest projecte de Parla'm en Català, soc una dona catalana musulmana. Bé, el projecte, perquè ens puguem ubicar, el projecte tenia dues fases. La primera fase és el disseny qualitatiu des d'una perspectiva fenomenològica i la segona era l'avaluació de la transferabilitat dels resultats que havíem trobat en la primera fase. En aquesta primera fase, nosaltres treballem amb les dones musulmanes catalanes de l'associació ATMA, que és l'Associació de Dones Musulmanes de Catalunya, i llavors ho vam fer des d'una perspectiva fenomenològica. I són les dones d'aquesta associació que entrevisten a les dones. Per tant, nosaltres partim d'una mirada individual, subjectiva i vivencial. Quina és la nostra finalitat? Quina va ser la nostra finalitat? És recopilar, va ser recopilació de tota la narrativa de la mirada que tenien aquestes dones musulmanes catalanes respecte a la seva vida social, familiar i espiritual. A la segona fase van haver els grups de discussió amb els experts i l'administració respecte a diferents polítiques públiques sobre el gènere, serveis socials, educació i espiritualitat i, finalment, famílies. Per tant, en aquesta segona fase vam passar a intentar tota aquesta narrativa que havien creat les dones, de passar-les a les polítiques públiques. Bé, societat civil. Nosaltres vam estar treballant amb les dones, en aquest cas, musulmanes catalanes. Quins van ser els rols que elles van tenir en aquestes dues fases? Doncs a la primera fase, realment elles van arribar a ser membres de la recerca, van tenir aquest rol d'entrevistadores, van ser també elles a la vegada entrevistades per les altres dones de l'associació, van tenir responsabilitats i també van
prendre decisions. Després en parlaré una miqueta més. Al mateix temps van ser membre del grup de discussió de les polítiques públiques, també amb una relació d'igualtat. Aquí posat aquí al final, veu, protagonista i poder. Què vull dir amb això? Doncs que des de l'acadèmia nosaltres primer ja hem donat veu als col·lectius, en el meu cas sempre o majoritàriament en col·lectius que podien ser més vulnerables, que podien estar en situacions menys avantatjoses. Després vam anar passant més amb la visió de que també haurien de ser protagonistes, fins ara que en aquesta experiència, en aquesta recerca, realment jo puc dir que les dones han tingut el poder i hem compartit el poder. ¿Vale? Les aportacions d'aquesta recerca ha estat realment veure la mirada d'aquestes dones, tota la interpretació que fan de la seva realitat i d'una realitat per la millora i la transformació social. És a dir, hem passat del subjecte passiu a un participant actiu. Nosaltres abans, si voleu, a l'acadèmia estàvem com més acostumades a fer diagnòstics i després a fer propostes, no? I propostes per millorar aquí les diferents situacions. A veure, no teníem tant en compte que en aquestes propostes hi poguessin entrar les pròpies persones. Realment, amb la RRI, això és el que avancem i avancem sota aquí un gran paràmetre, un gran paradigma. Bé, de la primera fase del disseny qualitatiu poso aquesta diapositiva perquè ens ajuda a entendre el que ens va passar. Ens ajuda una mica a entendre el que ens va passar. Tenim aquí al mig a la IP, la investigadora principal, l'Assumpta Neas, que és la que tenia el contacte entre l'equip metodològic, que érem nosaltres, quatre dones més, tot érem dones, quatre dones més del GREDI, que som les que van participar en aquesta recerca. Per altra part, l'Assumpta, la IP, també tenia tot el contacte i estava molt present en aquesta associació, en l'ADMAC, amb les dones. Per tant, ella va fer el lligam i tot aquest lligam ens havien de constituir com a un grup de recerca participativa. Doncs bé, com partíem en aquest grup de recerca participativa? Jo crec que aquí és el punt clau del nostre desenvolupament. Partíem d'expectatives implícites diferents. És a dir, l'equip metodològic teníem unes expectatives i les dones d'ADMAC en tenien unes altres. Eren implícites, no es van fer explícites. Eren implícites. Nosaltres teníem molt clar que no volíem partir des d'una posició de necessitat, de parlar de necessitats d'aquestes dones, sinó que volíem parlar i partir d'una visió sempre positiva, d'una visió del que aquestes dones estan vivint dins de la seva quotidianitat, amb tot el que es troben. I, per tant, nosaltres havíem pensat que no havíem de dissenyar un qüestionari, una entrevista que fos una entrevista que partia de les necessitats, sinó que van partir d'un qüestionari que és el qüestionari d'espiritualitat, que parteix molt d'aquesta vida quotidiana i no està parlant en absolut mai de necessitats. Enfront d'això, tenim a les dones de l'associació que, com que estan organitzades com a associació, per tant, elles tenen una agenda política amb totes unes reclamacions. Elles van veure l'oportunitat, o l'associació va veure l'oportunitat que potser aquí podria tenir una altaveu per divulgar o fer més palesa a totes aquestes reclamacions i poder-s'hi denunciar la seva minorització. Què és el que ens va passar? Bé, com a qualsevol grup, perquè això passa a qualsevol grup, quan tu formes un grup i estàs treballant en un grup, sempre hi ha un moment donat que hi ha una crisi, una petita crisi, que a nosaltres aquesta crisi va ser un qüestionament de la IP, de la investigadora principal. Per què va passar això?
A veure, jo crec que va passar això perquè realment el procés ja des del primer minut, des de la primera jornada que ja vam fer, va començar a remoure la identitat de la dona musulmana catalana amb les persones que estaven doncs, allà reunides. I això va fer que confrontessin posicions doncs, extremes que podien tenir, sobretot de les seves pràctiques religioses. Vale? Perquè totes les sessions que van fer amb el grup de recerca, amb elles, és a dir, tots, estic parlant del grup de recerca participativa, van fer aflorar vale, moltes vivències que estaven invisibilitzades per un grup de dones, és a dir, hi havia un grup de dones que participaven que a l'associació no havien expressat aspectes que van sortir a les nostres reunions, en els nostres grups. Per exemple, vull dir, era molt clar que sempre sortia això, el tema del hijab sempre sortia i sempre hi havia doncs, posicions una mica confrontades. Però és que no és només el tema del hijab que sortís, que potser és el que pot estar més socialitzat, sinó que aquí van sortir també qüestionaments de pràctiques religioses. Vull dir, fins, per exemple, un punt de dir és que tu no ets prou bona musulmana. Vale? Van sortir, per exemple, aquests temes que van a moltíssima més profunditat. Hi havia com un grup de dones de l'ATMAC confrontades amb les altres i llavors unes van agafar com més del poder en el sentit de dir nosaltres aquí no podem venir a denunciar només vull dir, aquests diferents aspectes, sinó que hem d'anar molt més enllà. I per tant, certes qüestionaments que estaven començant a sortir allà no volien que sortissin en les nostres reunions. Per tant, va haver un moment donat que ens vam trobar a la sessió següent de que van venir molt poques dones. Per què van venir molt poques dones? Perquè per darrere havia començat a haver doncs, tot un moviment que segons què potser no s'havia de dir, que no tenien que plantejar tots aquests temes que sortien aquí entre nosaltres i perquè també era el moment en què havien de presentar, de veure com havien anat les entrevistes, posar una mica en comú, quines dificultats es podien haver trobat, què són les parts positives d'aquestes entrevistes. I llavors va haver una baixada d'assistència, però és que també al mateix temps en aquest projecte hi havia una part de, ja cap al final de que es feia un vídeo d'un parell de dones que elles des de l'ATMAC, des de l'associació, ho podien decidir, decidirien doncs, qui, ho decidirien doncs, quasi tot, però van tenir la sensació que no ho controlaven. Vale? Llavors, en no poder controlar realment què es gravaria, com es gravaria encara de que elles poguessin fer també doncs, tot el guió, bueno, al final doncs, es va decidir no fer el vídeo perquè si no això ho hagués comportat bueno, més dificultats en les diferents sessions. Quins són els factors, al meu entendre, que afavoreixen que l'equip de recerca anés funcionant i poguéssim doncs, aportar totes les persones que estàvem allà? Doncs coses que jo crec que són bàsiques, que és la preparació molt acurada, sobretot de la primera jornada. Nosaltres vam ser molt curoses perquè clar, estàvem davant d'unes persones, d'unes dones que havien de tenir un espai pels seus fills i filles perquè venien acompanyades, un espai també per les oracions i un espai doncs, en aquell moment a la primera sessió també perquè vam estar tot un dissabte i per tant també una comoditat en el menjar. Vale? Per tant, no és només a l'espai, sinó també ser molt curosos amb què és el que anàvem a fer, com ho fèiem, tenir tot un bon cronograma. Tota aquesta informació es va passar a l'ATMAC, a l'associació, vale? Perquè ho tinguessin doncs, també molt clar què és el que anàvem a fer i una mica doncs, aquest cronograma. Això vam fer-ho sempre a totes les sessions. Què és el que va passar ja a la primera jornada, que nosaltres vam començar amb una pregunta que ja estava en el qüestionari d'espiritualitat, que és cada persona té un nom. Veieu, ja des de quasi, diem, el minut zero, ja van començar les dones
a obrir-se en aquest nivell de poder parlar de forma bastant franca amb unes persones, en aquest cas nosaltres, a l'equip metodològic, que no compartíem o que no teníem les mateixes creences religioses. Aquí cada persona té un nom, doncs ja va fer aflorar, vale, les vivències de ser una dona musulmana catalana, per exemple. Vull dir, la majoria de les dones d'ATMAC són dones catalanes converses i, per tant, explicaven el fet de que van tenir que buscar un nom, vale, per la seva conversió. Altres factors afavoridors, és a dir, quan nosaltres volem fer un grup de recerca participativa, vale, des d'aquesta visió de la RRI, doncs, pensem que hi ha d'haver una relació simètrica, vale? És a dir, que realment les dones de l'ATMAC poguessin sentir-se còmodes i que no hi hagués un top i un bueno, això, up and down, no? Vull dir, que fóssim totes amb un mateix nivell. I és difícil sempre les relacions simètriques, i veieu el que us he explicat abans, vull dir, vam entrar una mica en una escalada, vam anar amb una escalada simètrica, amb el de fer el vídeo, no fer el vídeo, de no venir aquell dia o de ser moltes menys aquell dia a la sessió. I, per tant, de la meva experiència, realment, doncs, hi ha d'haver unes actituds i unes competències de l'equip investigador, sobretot el respecte, l'empatia, vull dir, que no són coses que no coneixeu, que no són coses noves, vull dir, no fer judicis mai, vull dir, sempre amb una actitud molt d'escolta activa, competències interculturals, etcètera. Decisions de les dones van decidir a qui entrevistarien, vale? Que també ja serien entrevistades, van haver, doncs, canvis en el qüestionari, perquè el qüestionari també el vam estar treballant amb elles, i per tant elles van dir aquest apartat creiem que no ens va bé, que no és vàlid, que d'aquí nosaltres no podem treure, doncs, més informació. Bueno, doncs, per tant, ho vam treballar-ho conjuntament, però elles van decidir, doncs, a qui entrevistarien, quan ho entrevistarien, i nosaltres vam intentar posar una mica els temps, que després és una de les lliçons apreses aquest temps. Però les dones també es van responsabilitzar, vale? Elles, per exemple, han demanat tots els consentiments informats i portar-los, doncs, tots signats, bueno, penjar-los en el que tenien compartit com a drive, tota la confidencialitat, el tema de la gravació, van ser elles les que es van ocupar, vale, de tot això, tenint aquesta responsabilitat. Finalment, de les lliçons apreses. Realment hem d'aprendre que en tots els grups sempre existeix un moment de qüestionament del líder i que les resistències i discrepàncies existiran sempre. Per què ho recalco? Perquè això, com que sabem que sempre passarà, no ens ho tenim que agafar com una qüestió personal, que potser és el que ens va passar en algun moment a nosaltres, que ens ho agaféssim com una qüestió, doncs, més personal. No, això sabem, vull dir, per les pròximes recerques, que passarà i que, per tant, hem d'estar, doncs, amatents a que això passarà i no agafar-nos-ho com un tema més personal. Les sessions, com he dit abans, han d'estar molt ben preparades i fins i tot pensar en els imprevistos, que potser nosaltres aquí és on vam fallar aquell com de no anar una miqueta més allà i de pensar en qüestions que es podien fer que les sessions no fossin, doncs, prou generadores d'aquest canvi, d'estar tranquil·les, etc. Les expectatives, com us deia, les expectatives s'han de treballar. Jo crec que en aquest cas les tenien que haver treballat quelcom més, perquè van ser molt implícites, es van fer, doncs, explícites més endavant, quan vam tancar el grup de recerca, doncs, realment allà van sortir totes les expectatives i les van poder posar, doncs, molt més cada una en els nostres nivells. I sobretot també molt important és que els temps no convergeixen. Els nostres temps, diguem-ne així, com a equip metodològic, no convergien amb els temps de les dones. Els temps de les dones no convergien, doncs, amb els nostres temps. Això va fer que tinguéssim nosaltres que adaptar-nos, fer diferents adaptacions, i per això, doncs, acabo, doncs, dient que cal paciència, cal flexibilitat, cal adaptabilitat,
i bueno, creure i tenir confiança en l'altre, que aquesta jo crec que també és una premissa important. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Montse, també per compartir tots aquests aprenentatges que vau, no? Que vau fer. Algunes coses coincideixen amb les que ja ens havia dit la Rosa, però bé, segur que en podem parlar una mica més al debat final. I ja, per fi, no? La Tatiana, amb la seva presentació sobre les agendes compartides. Endavant. Hola, bon dia. És un plaer participar en aquest cicle de jornades sobre la recerca col·laborativa i tenir l'oportunitat d'explicar la nostra experiència amb les agendes compartides. Des de l'àrea de promoció econòmica, impulsem projectes estratègics i innovadors orientats a innovar les polítiques públiques per adreçar de manera més eficaç els reptes de la nostra societat. I una pregunta bàsica a la qual estem buscant resposta és la de com podem, des de les administracions públiques, articular respostes més eficaces per avançar cap als ODS, cap als Objectius de Desenvolupament Sostenible. I la resposta creiem que passa per dir que les administracions hem de col·laborar de manera diferent a l'habitual amb les universitats, centres de recerca i d'innovació, amb les empreses i amb altres actors que sovint englobem en el concepte de societat civil, però que inclou entitats molt diverses, des d'associacions, entitats del tercer sector, persones usuàries dels serveis públics, ciutadania, i hem de descobrir encara la manera de com fer aquesta col·laboració de manera efectiva. Llavors, la meva presentació l'he dividit en tres parts. La primera part l'he titulat Què hem après? I intentaré donar aquí algunes respostes a partir de la nostra experiència. La segona part l'he titulat Com passar a l'acció? I finalment, ja per concloure, doncs, farem com algunes recomanacions als equips que es volen presentar a la convocatòria de projectes de recerca col·laborativa de l'Escola d'Administració Pública. No em passa. Ara sí. Va. La primera pregunta seria, doncs, què hem après? I he de dir que no hi ha una resposta simple. El primer que hem après és que les administracions i les universitats hem de donar resposta a problemes que són altament complexos. Els problemes que preocupen a la ciutadania, doncs, no tenen una solució i no tenen una resposta fàcil. Sovint amb aquests problemes no entenem ni les conseqüències, ni les causes i encara menys coneixem quines poden ser les possibles solucions, perquè per a tots els problemes complexos hi poden haver múltiples solucions. I també hem après que davant d'aquests problemes els experts tampoc es posen d'acord, no? En el cas de la Covid ho hem vist clarament, doncs depèn, cada expert doncs recomana coses diferents. El que també sabem és que els problemes estan fortament condicionats pel context. Un context que és inestable, que és dinàmic. El que funciona a Suècia, doncs aquí no ens funciona. Però és que el que funciona al nostre poble tampoc funcionarà al poble del costat, probablement. Què més sabem? Doncs que els problemes que realment són importants, els problemes que importen a la ciutadania, doncs no els podem resoldre ni els experts, ni les administracions, ni les empreses, ni les associacions, ni els individus. És imprescindible que col·laborem per resoldre aquests problemes. I, per tant, cal combinar coneixements tècnics, disciplines de coneixement i cal combinar-los amb canvis en les pràctiques habituals de les persones i de les empreses, també, no? Perquè, com mostren els gràfics de la diapositiva, tot en el nostre sistema està extremadament connectat. Vivim en sistemes complexos i amb múltiples interconnexions. I llavors, això sempre ho hem de tenir en compte. Tota aquesta complexitat és el que fa que sigui tan difícil la transformació social. És a dir, tothom té clar, o tothom tenim clar, que cal lluitar contra el canvi climàtic, tothom tenim clar què és el que caldria fer, les tecnologies ja les tenim, les solucions tecnològiques hi són, i tots som conscients que hem d'actuar de manera urgent. Però, en canvi, veiem que les mesures necessàries per canviar les dinàmiques doncs no es prenen i el que estem fent actualment doncs ens perjudiquen a totes, no? Llavors, aquí la pregunta és, què ens falta? Quin és el coneixement que ens falta per aquesta transformació, no? I realment ens falta coneixement per saber com fer la transformació, com activem l'acció col·lectiva que és necessària per fer aquesta transformació. Llavors, el que veiem és que hi ha una desconnexió entre
la consciència col·lectiva, podríem dir, aquesta consciència que tenim tots del que cal fer, i l'acció col·lectiva. Llavors, com que hi ha aquesta desconnexió, què passa? Doncs que continuem provocant canvi climàtic, destruint el medi ambient, incrementant les desigualtats socials. I, per tant, el que necessitem urgentment és desenvolupar capacitats, eines, plataformes col·laboratives que ens permetin connectar aquesta consciència col·lectiva amb l'acció col·lectiva per adreçar aquests problemes que més ens preocupen i que més preocupen a la societat de manera efectiva. Llavors, per transformar, hem de pensar en clau de sistema. I què vol dir això? Doncs, quan estem intentant donar resposta a reptes complexos, si volem fer en clau d'ecosistema, això vol dir que, com a mínim, hem de tenir en compte tres coses. El primer de tot, que cal fer és sempre una anàlisi sistèmica del repte que volem afrontar. Hem de tenir en compte les diverses dimensions. Cal fer un mapeig d'actors, d'iniciatives, importantíssim analitzar les interrelacions, relacions de causalitat i tenir en compte les múltiples dimensions. La bona notícia és que hi ha metodologies per fer això. La mala notícia és que fer això no és fàcil ni és ràpid. Llavors, si entenem el repte en totes les seves dimensions, a partir d'aquí hem de ser capaços de definir entre els actors principals que estan implicats en aquest repte, hem d'intentar definir quins són els nostres objectius compartits. No els objectius de cadascú, sinó els objectius compartits. En què i per què volem treballar plegats i cap a on volem avançar. Quina és la nostra visió de futur col·lectiva i què fem cadascú de nosaltres per poder avançar. I a partir d'aquí és on hem de ser capaços d'articular una agenda compartida orientada a l'acció, a la transformació. I en aquesta agenda compartida hi haurà diversos actors que sumaran esforços i cada un des del seu àmbit complementàriament permetran avançar cap a la visió de futur. Segur que molts estareu pensant, molt bé, molt maco això, però què passa quan portem a la pràctica? Això és molt difícil, no? Bueno, anem a reflexionar en les següents diapositives una mica sobre això. Què passa? Quan anem a l'administració pública, doncs ens trobem que no està per aquestes coses, no? A l'administració pública, doncs, tots estem molt ocupats en el dia a dia, complint les planificacions, revisant el compliment de procediments, informant indicadors, etcètera, etcètera. I, per tant, doncs, molt sovint continuem fent les coses que toca fer, encara que sabem que no funciona. Això a l'administració pública, però també a moltes universitats, perquè al final les universitats també són administració pública. I tendim a buscar respostes fàcils que tinguin resultats ràpids, encara que sapiguem que amb aquestes solucions no millorem les coses a llarg termini. L'important és que milloren a curt termini, perquè necessitem un títol de premsa, perquè simplement volem que el problema desaparegui de la nostra taula. I ho estic dient de manera molt simplificada i molt exagerada, però en el fons, en un moment o un altre, tots ens hem sentit identificats amb aquestes imatges. I hem fet coses que sabíem que no ajudaven a llarg termini, però s'han de fer. Les administracions, llavors, tendim a buscar solucions fàcils, respostes ràpides, i moltes vegades, no, doncs, si les podem presentar en una PPT i podem fer una nota de premsa, encara millor. Però és que el problema no és només l'administració. El tema està que també hi ha moltes empreses, molts experts, també a la universitat o a les empreses, que ens ofereixen solucions i respostes per qualsevol problema que podem plantejar. I si no tenen la solució, doncs cap problema, perquè de seguida ens ofereixen un procés de design thinking, una hackathon, fer un benchmarking internacional, un procés participatiu i trobarem una solució al problema. Però, és clar, què passa? Que moltes d'aquestes solucions que es dissenyen o es crocreen des de l'expertesa, diguéssim, d'aquests experts, no tenen en compte la complexitat del context en el qual s'han d'implementar. No tenen en compte els actors implicats, les seves necessitats, percepcions, interessos, no tenen en compte els procediments administratius, la legislació, a vegades no tenen en compte temes ètics o de protecció de dades, o tantíssimes coses que, sí, són importants quan has d'implementar les solucions, no? I moltes vegades el resultat què és? Doncs que les administracions tenim calaixos plens de grans idees, de grans solucions que mai s'arriben a implementar
perquè la idea és boníssima, però quan s'han d'implementar en un context específic, doncs no s'ajusten a la realitat. I no hi ha cap dubte que totes o quasi totes les actuacions públiques i les propostes dels experts també es fan amb les millors intencions i buscant el màxim impacte. Però si no es fonamenten en una anàlisi sistèmica prèvia que permeti entendre els actors, el marc, les interrelacions, les pràctiques habituals, doncs això és el que ens passarà molt sovint, no? Tenim aquí tres exemples de polítiques fetes amb bones intencions, però amb un impacte contrari al que es desitja, i tots són exemples reals, no? Doncs els programes de formació laboral a vegades incrementen el problema de l'atur, o les batudes antidroga incrementen el problema de la droga, i així tenim, a la literatura està plena de casos com aquests. Per tant, esdevé imprescindible que gestors i usuaris dels serveis públics, ciutadans, no, participin en els processos d'innovació des del primer moment. Des del primer moment, en tot projecte, cal integrar les perspectives, les necessitats, les preferències de les persones i les entitats que hauran d'implementar la solució. Perquè l'objectiu no ha de ser buscar la millor solució en abstracte o una solució que estigui superben fonamentada en la literatura econòmica o que hagi funcionat a no sé quin país d'Europa o del món, no? L'objectiu ha de ser, en tot moment, desenvolupar la solució que millor pugui funcionar en el context en el qual s'ha d'implementar i amb les persones amb les que l'han d'implementar. I el que és molt important és que cal sempre tenir en compte les fortaleses i també les febleses i les limitacions de les persones o el context en el qual s'ha d'implementar la solució. Un altre aprenentatge és que si entenem com funciona el sistema, podrem identificar quins són els punts de palanca del sistema, aquells punts en els quals, amb un petit esforç, amb una petita actuació, podem assolir un gran resultat perquè es desencadenen uns efectes en cadena, diguéssim, o en cascada. No? Perquè no tots els problemes o els reptes requereixen el mateix tipus de solucions, no tots requereixen grans inversions. A vegades, un simple canvi legislatiu, la introducció d'una taxa o la introducció d'un incentiu pot generar un procés de transformació en cascada, no? Canviant les expectatives, per tant, canviant els hàbits, els comportaments de persones i d'empreses. Llavors, en tot projecte d'innovació orientat a la transformació, és essencial la combinació de diferents disciplines i punts de vista i perspectives. Per exemple, en canvi climàtic, és essencial comptar amb antropòlegs, amb psicòlegs, atès que el gran repte no són les solucions tecnològiques, sinó el gran repte és canviar els marcs mentals, les rutines i el comportament de les persones. El tercer aprenentatge que voldria destacar seria que per adreçar els reptes que importen a la societat hem de treballar plegats i de col·laborar des d'una consciència d'ecosistema. Aquest és un concepte clau, consciència d'ecosistema, i potser per explicar-ho necessitaria 20 minuts, però bueno, us comparteixo aquest quadre que crec que és molt il·lustratiu i molt interessant. També explicar-ho en detall trigaria molt de temps, però podríem resumir-ho dient que en la societat actual predominen dos tipus de sistema. Tenim els sistemes focalitzats en l'eficiència i els sistemes focalitzats en l'usuari. En un sistema focalitzat en l'usuari, que és el que estaria més de moda i que en tots els àmbits del nostre coneixement, no, tots estem intentant tendir cap a aquest sistema, quin tipus d'aprenentatge es promou? Doncs es promou l'aprenentatge centrat en l'alumnat, no? Quantes vegades sentim, doncs, a institucions internacionals o a les universitats, no, que hem de promoure un aprenentatge o un model d'ensenyament centrat en l'alumne. En el cas de la medicina, doncs, busquem la medicina personalitzada, no? Allò que va bé, que va millor a cada pacient. Promovem una agricultura sostenible. Potenciem inversions de gran impacte. Clar, inversions de gran impacte, tots estem d'acord, necessitem inversions de gran impacte, però això què vol dir? Que són molt poques les entitats i les persones que poden fer aquestes inversions. Al final, qui acaben manant són els lobbies o els grups d'interès, no? Si seguiu el tema del Next Generation i de tot el tema dels fons europeus que arriben a l'estat espanyol, doncs al final, com que es busquen inversions de gran impacte, doncs al final qui les fan són les grans empreses, les elèctriques, les constructores. Llavors, potser
hauríem d'estar ja no pensant o no buscant un sistema centrat en l'usuari, sinó ja començant a pensar en un sistema centrat en l'ecosistema. I què vol dir passar a un sistema centrat en l'ecosistema? Doncs aquí l'educació, l'aprenentatge no se centra en l'alumne, sinó se centra en en formar persones solidàries, responsables, compromeses, conscienciades amb el seu entorn. El focus de la salut ja no és el pacient, és el benestar de les persones. L'alimentació, no estem buscant només l'agricultura verda. Estem dient que l'alimentació també és un mitjà per guarir persones, per guarir territoris, per recuperar territoris. I amb les inversions no busquem només eficiència econòmica. Busquem inversions que contribueixen al bé comú, que contribueixen a generar valor per a la societat. I passar d'un sistema a l'altre té moltíssimes implicacions. Per tant, el quart aprenentatge és que necessitem, per adreçar els reptes de la societat de manera col·lectiva, hem de promoure un altre tipus d'aprenentatge que és diferent del tradicional i al que estem acostumats. No? Aprendre escoltant o aprendre fent, el learning by doing, no? Que tant sentim que és el que cal promoure, ja no és suficient. Hem d'anar un pas més enllà. I hem d'aprendre co-creant alternatives possibles, co-creant futurs alternatius. Al final cal empoderar les persones per proposar solucions alternatives a les pràctiques actuals que són completament insostenibles. Tots sabem que com a societat no ens podem permetre continuar amb les pràctiques habituals. Per tant, cal inventar-se els nous futurs. No? I per això necessitem nous espais, físics o virtuals, als quals els hi podem dir laboratoris de transformació social. Espais en els quals experimentem, co-creem alternatives sostenibles des d'aquesta consciència d'ecosistema de la qual he parlat abans. No? Això pot semblar tot una mica abstracte, però el principal repte que tenim és canviar els nostres marcs mentals i, sobretot, connectar aquesta consciència col·lectiva a l'acció col·lectiva, i això no és fàcil. Llavors, la següent pregunta seria com passem a l'acció. Des de fa 2 anys estem desenvolupant, explorant i experimentant amb el que hem anomenat agendes compartides per la sostenibilitat i el canvi social. Si esteu interessats, tenim un document que ho explica i el podeu trobar en aquest enllaç que surt a la diapositiva i dona unes guies de com passar a l'acció, no? Aquest document. De manera molt simple, les agendes compartides s'estructuren en 3 passos. El primer és, com he dit abans, tenir una comprensió sistèmica del repte. El segon pas és codissenyar possibles solucions i provar-les. I el tercer seria implementar en el sistema aquelles solucions que funcionen. I tot aquest procés ha d'anar acompanyat d'un model de governança participativa. Llavors, en el nostre dia a dia, sovint tendim a passar molt ràpid del pas 1, que és com el menys important. No? Anem de seguida a provar coses noves, a codissenyar, que és el que més ens agrada a tots. Però recordem el que he dit abans. Si no partim d'una bona anàlisi sistèmica, serà molt difícil que arribem al pas 3, que és el que ens interessa, perquè al final el que volem és transformar. No volem tenir una solució fantàstica, sinó el que volem és tenir impacte, transformar i avançar cap a aquest futur millor. No? I això, que pot semblar molt teòric, ja està succeint. No? I tenim projectes al territori, a Catalunya, que estan sent referents a Europa, no? Aquesta metodologia d'agendes compartides, doncs ara cada vegada estem com sent referents per diverses persones d'Europa. No? Llavors, un primer exemple, que explicaré molt ràpid, és el de l'agenda compartida de les Terres de Lleida per la transició verda, que el que vol és transformar el model econòmic del territori. Llavors, en aquesta agenda compartida, administracions, agricultors, empreses, societat civil, universitats, porten més de 2 anys, perquè clar, els processos de transformació són lents, no és una cosa ràpida, i porten més de 2 anys treballant en aquesta metodologia, organitzant labs per a la transformació social, identificant oportunitats i reptes en base als actius del territori, co-creant solucions transformatives i implementant-les, perquè és una agenda focalitzada en l'acció. Llavors, l'anàlisi sistèmica està en la base de tots els treballs i de totes les propostes, no? El treball de consensuar amb els actors del territori quines són les oportunitats, quins són els obstacles i quines són les actuacions que poden promoure de manera conjunta i que cada actor hi aporti. No? Per exemple,
una part molt important dels esforços a Lleida se centren en quantificar els recursos dels quals disposa el territori i que actualment molts dels quals es llencen, no? Subproductes agraris, subproductes ramaders, i no només que es llencen, sinó que són un problema de contaminació, de gestió de residus, etc etc. Llavors, el que es busca és generar noves cadenes de valor a partir, per exemple, de la producció de biomaterials, biocarbonats, bioenergia, i això requereix invertir en unes infraestructures, modificar unes normatives, modificar sistemes logístics, desenvolupar nous models de negoci, etc. Un altre cas que tenim és l'agenda compartida del Bages. Aquesta agenda compartida està centrada en una temàtica molt diferent. El Bages és una de les comarques més envellides de Catalunya i el territori està molt especialitzat en l'àmbit de salut. I, per tant, des del territori, doncs els agents han vist l'oportunitat de fer una aposta per trobar noves aproximacions i noves solucions als problemes de les persones grans dependents i de l'ecosistema que les envolta. Tenim el pacient, però també tenim els cuidadors, que sovint són familiars, però tenim els cuidadors professionals, associacions de malalts, de familiars de malalts, centres de salut, serveis socials. Llavors, el que hem vist és que quan els reptes d'un territori s'analitzen des d'una perspectiva sistèmica, universitats, administracions, empreses, associacions troben noves oportunitats de col·laborar i de generar noves oportunitats de negoci, moltes de les quals basades també en la tecnologia, no? I llavors aquestes noves oportunitats de negoci, què fan? Doncs generen valor econòmic, però a més també el que és més important és que generen valor social, milloren la qualitat de vida de moltes persones. Llavors, aquestes oportunitats, si cadascú treballa per la seva banda, no existeixen. Quan tots col·laboren i comparteixen aquesta visió sistèmica, apareixen moltíssimes oportunitats. Per últim, voldria presentar també molt ràpidament el cas del laboratori urbà del barri de Covadonga, a Sabadell, en el qual, en el marc d'un projecte europeu, la Universitat Autònoma de Barcelona, conjuntament també amb altres universitats, treballen amb estudiants i amb entitats del barri en reptes de la ciutat. I llavors, mitjançant treballs de grau o en el marc d'assignatures, doncs els estudiants, en col·laboració amb les persones de la ciutat, doncs desenvolupen propostes de desenvolupament urbà, d'arquitectura, de caire social, cultural, de medi ambient, de lleure. En tots aquests projectes, el paper de les universitats és clau. Però en tots aquests projectes també hi ha sempre una tensió, no? En aquests projectes de cocreació, doncs hi ha una tensió entre la creativitat dels estudiants o entre la creativitat de les persones que participen en aquests processos de cocreació. I després, per l'altra banda, les prioritats o les limitacions de l'acció pública, no? Moltes vegades són com dues visions completament diferents. Llavors, perquè els projectes siguin plenament transformatius i tinguin un impacte real, cal trobar aquest equilibri i fer compromisos. Per acabar, ja he recollit en aquesta darrera diapositiva alguns consells pràctics o reflexions per als equips que us presenteu a les convocatòries de recerca de l'Escola d'Administració Pública. Llavors, bueno, són coses que ja he dit a la presentació, però un missatge clau és que la col·laboració recerca-administració és avui més necessària que mai. La segona recomanació seria que una bona comprensió compartida del repte inicial, de l'objectiu a assolir i del context és clau per l'èxit del projecte. El projecte s'ha de definir sempre a partir de les necessitats reals i del context en el qual s'ha d'implementar. És a dir, un grup de recerca que tingui un projecte en cartera i el vulgui aplicar, doncs, normalment serà més difícil. S'ha de treballar des de l'inici amb l'administració, que és la propietària del repte. És qui té el problema i la que busca la solució. Llavors, cal trobar també un equilibri entre ambició i rigor acadèmic i les necessitats pràctiques de l'administració. Tots haurem d'adaptar expectatives tant l'administració com els acadèmics. I el projecte és molt important plantejar-lo com un projecte col·laboratiu que comporta un procés d'aprenentatge per tots els participants. I en aquest sentit, no cal tenir por a reorientar la planificació o l'enfocament inicial, si això ens permet assolir de manera més efectiva els objectius. Molt important també, i la Montse ho ha dit també abans, no? Gestionar la gestió de les expectatives dels actors implicats. Tothom ha d'entendre què s'espera d'ells en aquest projecte i què poden esperar ells del projecte. I és molt important aclarir aquest aspecte.
i sempre que sigui possible animar-vos a orientar els projectes cap a la transformació social i implicant a tots els actors rellevants. No és fàcil, però és cap a on hem d'avançar. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Tatiana, per aquesta visió, no, del projecte de les agendes compartides i també per aquests últims consells, no, per als grups de recerca que es presentin. Tres intervencions molt complementàries, no, com havíem dit al principi, ho han estat, i moltes coses que han anat sortint, no, que, en què coincidíeu. Per tant, ara ja donem pas al debat. Dono la paraula a l'Elvira Riera, la nostra companya que conduirà aquest debat a partir d'ara. Hola a tothom. Ara mateix, i a diferència de les sessions anteriors, no ens ha arribat cap pregunta a Questions and Answers. Us animem a fer-ne, però no hi ha problema perquè jo en tinc moltes. I, per tant, començaria amb una primera ronda. Amb una primera pregunta... Ja van entrant les preguntes, Elvira. Ja van entrant. Molt bé, molt bé. Bé, igualment faig aquesta primera pregunta. Que és per totes, per les tres ponents, perquè un tema que ha tocat més en profunditat la Montse, perquè ens ha entrat molt a fons de la seva experiència, és el de la diversitat d'agendes, no? De la diversitat d'interessos que tenen les persones que conflueixen en un mateix projecte col·laboratiu. Llavors, teniu algun consell per gestionar aquestes agendes quan es produeixen? Perquè segurament tant la Tatiana com la Rosa s'hi han trobat també, no? en projectes en què han participat. Hi ha algun consell per afrontar aquesta constatació que cadascú té uns interessos diferents i que s'han de reconduir? Rosa, si vols començar. En la nostra experiència és molt important tenir molt clars els timings de tothom i també gestionar molt bé les expectatives, que també ho ha comentat la Montse, per intentar trobar, com deia la Tatiana ara, doncs aquest compromís, no?, entre totes les visions i arribar a aquesta transformació o aquest canvi, que és el que en el fons volem, no?, amb tots els projectes que hem vist. I per mi és molt important involucrar a tots els agents des del començament i generar aquests diàlegs, uns diàlegs continus per gestionar aquestes expectatives i anar alineant les agendes i les prioritats de tothom. No és fàcil, requereix molt de temps, requereix molt de diàleg, però per mi és la manera, almenys la que hem trobat nosaltres per avançar en aquest tema. Molt bé, moltes gràcies. No sé si la Montse, a partir de la seva experiència, té algun consell també. Bueno, jo diria bastant com la Rosa, vull dir, molt diàleg, molta paciència i també molt escoltar, no? Vull dir, molt escoltar perquè, de fet, bueno, nosaltres, o almenys és el que jo vaig viure, vull dir, coneixes les persones en aquell moment, vull dir, quan comencem l'experiència. Llavors, doncs, poder canviar les expectatives també requereix, jo crec, relacions personals, no? De que quan te vas coneixent doncs, més, pots saber més com és l'altre, la confiança que et genera l'altre i, sobretot, també mantenir un bon clima. Vull dir, fer que el clima sigui un clima de confiança, un clima tranquil, un clima en el que ens ho puguem dir tot amb tranquil·litat, amb respecte, amb tolerància. Molt bé, moltes gràcies. Tatiana? Sí, jo afegiré aquí un contrapunt, perquè jo crec que aquí és molt important de saber quin és l'objectiu del projecte. Si és un projecte que està orientat a buscar grans consensos o si és un projecte orientat a la transformació. Perquè quan estem buscant la transformació, una premissa és, i políticament pot ser incorrecta, des del consens no es transforma. Si busquem el consens, al final anem a situacions, a defensar l'estatus quo per tendència. Llavors, quan volem fer projectes que han de ser molt transformadors, hem de ser conscients que no tothom estarà d'acord i que no tothom voldrà implicar-se en aquest procés. Llavors, les agendes compartides, com que busquen la transformació, el que parteixen és dir, comença amb un grup promotor que sigui un grup de gent que vulgui aquest canvi i aquesta transformació i que estigui d'acord, i a partir d'aquí treballa per anar incorporant progressivament diferents actors,
Alguns els convenceràs amb l'evidència, altres els convenceràs amb exemples, però depèn de l'objectiu de cada projecte. I llavors, bueno, s'ha de matisar, diria. Molt bé, perfecte, molt interessant. Bé, ja anem tenint preguntes. Hi ha una de les preguntes que ens ha entrat, que també estava relacionada amb un aspecte que crec que val la pena comentar, que és el dels rols que adquireix cada membre de l'equip de recerca. Hi ha una pregunta que s'adreça en principi a la Tatiana, que diu, en aquesta cocreació, el paper de l'administració pública quin ha de ser? Facilitador o protagonista? I jo hi afegiria a la pregunta. Quina és la responsabilitat de cadascú i els límits de la responsabilitat de cadascú? Ens parlava abans la Montse que en el cas de la seva experiència amb les dones musulmanes se'ls van delegar responsabilitats de recerca en què va haver, és a dir, en què van tenir un paper també fonamental que podia haver afectat la fiabilitat final, no? I una mica, si ens podríeu parlar d'això, quin és el rol de cadascú i quins són els límits del paper que pot fer, que hauria de tenir cada actor, especialment la societat civil en aquest últim aspecte. Rosa, potser, comencem? Doncs en el cas dels límits, us posaré l'exemple de les olors i torno un altre cop a les expectatives. És un aspecte ètic, en el fons, per nosaltres, perquè, per exemple, el nostre objectiu últim, en el cas del fòrum o d'altres pilots on estem treballant, és aconseguir disminuir l'impacte sobre la ciutadania. Però és algo que no està en les nostres mans. O sigui, nosaltres, com a molt, podem arribar a objectivar el problema. I aquí està el límit. Nosaltres objectivem, mesurem, fem participar tota la ciutadania i després tenim les dades sobre la taula perquè algú altre faci una acció, no? I aquesta acció pot venir de la mà de les activitats emissores que poden millorar la seva operativa o adoptar mesures per disminuir les emissions d'olors, o poden venir de part de les administracions, que llavors o creïn una normativa o imposin per llicència ambiental o pressionin a les activitats emissores d'alguna manera per aconseguir aquest canvi. Però aquest seria el nostre límit en aquest cas, que en el fons actuem més aviat de mediadors i d'objectivadors i generadors d'aquesta comunitat que està portant les dades per objectivar el problema. Moltes gràcies. Montse, voldries comentar alguna cosa? A veure, jo respecte, doncs, des de la meva experiència amb aquest projecte i amb altres, vull dir, jo crec que la societat civil, el rol, per exemple, en el nostre cas, de poder fer les entrevistes, vull dir, per mi és un rol que el poden tenir perfectament bé, val? Amb elles, amb les dones i amb altres, doncs, recerques que he participat, doncs també es fa com una petita formació i llavors van fer alguns roles playings, que va ser també una sessió que els va agradar molt a les dones i van veure, vull dir, les seves possibilitats, perquè ja tenien moltes pors, vale? Vull dir, van partir de moltes pors, però nosaltres també partíem de que nosaltres no teníem que ser les entrevistadores, perquè amb nosaltres aquestes dones no haguessin tingut el mateix discurs. Vale? I no ens ho haguessin explicat la profunditat que hi havia en les entrevistes. Per tant, elles això els hi vam explicar, doncs, més o menys, per així, i ho vam veure clar. Per tant, per mi aquest rol és molt clar, i sobretot doncs, quan anem a poblacions minoritzades. Vale? Quan anem a poblacions minoritzades, això està molt bé, perquè, de fet, nosaltres també tenim un marc mental diferent, són marcs mentals diferents, són interpretacions de les realitats diferents, i llavors, aquí, quan després anem a interpretar i anem aquí, ja fas tota l'anàlisi de les entrevistes en aquest cas, tampoc nosaltres no podem fer l'anàlisi des del nostre marc mental, sinó que també hi ha d'haver la participació d'elles, com nosaltres vam fer també la participació d'elles, perquè els paradigmes també moltes vegades des d'on partim són diferents i llavors doncs s'han d'entendre i han de complementar-ho i fer una mica el que diu la Tatiana, no? De poder entendre el problema des d'una visió molt més sistèmica, no? De com cada actor i cada un, doncs, estem nosaltres aquí interpretant-ho i com ho lliguem, no? Perquè puguem doncs, transformar la societat. I jo crec que per mi, des de la recerca, des de l'acadèmia, estaria per aquí.
Molt bé, moltes gràcies. Tatiana, concretament el paper de l'administració, sí. Facilitadora o protagonista? Ni un ni l'altre, diríem. No. Clar, el protagonisme l'han de tenir tots els actors implicats i rellevants en aquell problema i en la solució que es busca. Llavors, què passa? L'administració sí que té un paper perquè al final legitimitza les actuacions, no? O en molts casos al final és l'administració qui ha d'implementar les solucions o les polítiques. Llavors, en aquest cas, és un actor molt important l'administració, perquè de seguida, això hem tingut moltes discussions, ja, i sempre deien, oh, l'administració no pot ser l'important, dic, no, però si espereu que al final implementi les solucions, heu de tenir molt en compte les seves limitacions, els seus problemes, els seus condicionants, però no pot ser el protagonisme. El protagonisme és el repte que es vol resoldre. I facilitador, sempre és millor que facilitador sigui alguna persona experta que no sigui part implicada. Jo crec que la figura del facilitador és molt important. I en aquest cas no pot ser l'administració, perquè l'administració és un actor més, juntament amb la universitat, amb les empreses, amb les associacions, amb les entitats que participen en el repte. Molt bé. Doncs ara faig un resum d'algunes de les preguntes que tenim. I en tot cas, com que la majoria no estan dirigides a algú, doncs vosaltres mateixes trieu què voleu contestar. Per exemple, tenim un comentari que diu que ens planteja introduir el concepte de quíntuple hèlix, on s'inclou també l'entorn. Diu, cal fer actuacions que tinguin en compte l'entorn, ja que s'ha parlat molt de quàdruple hèlix. És un comentari. Una pregunta. Diu, com es comparteix el lideratge per avançar en harmonia? I una altra pregunta és sobre com el coneixement el transformem en aprenentatge o la relació entre coneixement i aprenentatge. És un comentari bastant llarg que parla de les intervencions que heu fet i que diu que el coneixement i l'acció no és suficient, que l'aprenentatge profund és molt més complex, tant com el propi sistema, que no és un procés lineal, i que a tot aquest conjunt d'actors caldria afegir el coneixement dels experts en aprenentatge. I la pregunta és si s'ha considerat la participació d'aquests experts en aprenentatge en aquests equips transdisciplinaris. Després, una altra pregunta ens diu si per la vostra experiència identifiqueu condicions que poden afavorir el desplegament d'agendes col·laboratives, per exemple, l'existència de pràctiques d'investigació participativa en una comunitat o investigació-acció. I hi ha una altra pregunta relacionada que diu en quins casos no val la pena iniciar processos participatius? Quan pot ser perillós? Bé, en queden algunes, però de moment ho deixaríem aquí. Si podeu respondre breument. Rosa? Has dit tantes coses, Elvira, que sí, és que a veure per on començo. Però jo, per exemple, per al tema de la quíntuple hèlix, nosaltres l'utilitzem molt. El que passa és que per mi està com implícit la incorporació de l'entorn, perquè realment estem tot, i com ha dit la Tatiana, és tan important el context. I jo crec que tendim des de... La tendència era la globalització, era la tendència de ser la localització, no? I de tenir en compte exactament aquest entorn per fer avançar la nostra recerca participativa. Sense això no... I en l'última pregunta que has fet, no, de en quins casos no val la pena fer recerca participativa, doncs jo això idealment et contestaria que en cap, no? Perquè si no tindrem aquesta riquesa, no, de totes les visions per poder fer aquestes transformacions tan complexes que explicava la Tatiana, no, d'aquests reptes, no, ens quedarem sempre amb un punt de vista únic, no? El nostre, siguem l'administració, siguem els que fem recerca, siguem qui siguem, però no tindrem la riquesa del total. I nosaltres treballem molt en equip transdisciplinar i, evidentment, els experts en aprenentatge són més que benvinguts i nosaltres creiem que tots, en el fons, no? En tot el procés participatiu, en totes les etapes, anem aprenent molt en totes elles, anem superant les barreres i clar, comptar amb un expert en aquest sentit seria un luxe, o sigui, que més que benvinguts. Molt bé, moltes gràcies. Montse, si volguessis afegir alguna cosa...
Sí, a veure, jo passem amb el tema de com es comparteix el lideratge. Vull dir, jo crec que també sempre s'ha de partir doncs, bé de quins són els rols i a més, un cop que tu tens definit també bé el rol, vull dir, treballar des de la col·laboració, perquè si treballem des de la col·laboració, vull dir, és molt més fàcil tot. I llavors, pensant en aquest punt de vista de col·laboració, potser des dels acadèmics això ens costa més. Vull dir, jo crec que també cal dir-ho, vull dir que potser costa més aquí a l'acadèmic perquè i llavors jo també potser diríem segons quins àmbits disciplinars pot costar més, amb altres potser pot costar menys, no? Però hem de tendir, vull dir, cap a la col·laboració, perquè amb la col·laboració és quan també jo crec i lligo amb una altra de les preguntes que es pot arribar quelcom més cap a aquest coneixement profund, vale? a l'anar, perquè vull dir, hem de compartir, si no compartim, vull dir, és que no arribem amb una globalitat, amb un anàlisi sistèmic. Llavors, per mi la col·laboració és bàsica, és el punt d'inici de moltes de les qüestions que estem parlant aquí. Tatiana? Sí, començant pel tema quàdruple hèlix, expressament a la meva presentació no he parlat per res de quàdruple hèlix. Aquest concepte l'hauríem ja d'eliminar perquè el que fa és administració pública, acadèmia, empreses i després un sac on fiquem tots els altres actors de la societat com si fossin un de sol. I no, en tenim molts d'actors a la societat. Llavors, i també tenim una manera de pensar que diem, ostres, primer parlàvem de triple hèlix, doncs ara de quadruple hèlix, que són més moderns. I si ara parlem de quíndruple hèlix, encara són més moderns. No, el territori, el lloc on passen les coses, és molt important el context i sempre està allà. I no és una hèlix, perquè al final les hèlix són els actors que actuen. El territori com a tal no actuen, és el lloc on passen les coses. Llavors, jo per mi... Estic intentant, perquè com que des de la Reach 3 sempre parlem de quàdruple hèlix, estic intentant eliminar aquest concepte. Llavors, lideratges. Hem de deixar de parlar també de lideratges, com diu la Montse, no? Quan parlem de col·laborar, hem de col·laborar des d'aquesta consciència col·lectiva, no? De què volem fer plegats. I aquí no és un que mana els altres o un que lideren. Si tenim un objectiu compartit, què podem fer cadascun de nosaltres des de la corresponsabilitat per contribuir a aquest objectiu compartit? Si no hi ha objectiu compartit, doncs aquí sí que entres en temes de lideratge, però hauríem d'avançar el paradigma de la col·laboració, de la consciència col·lectiva, hauríem d'evitar parlar de lideratges i per suposat que cadascú té la seva responsabilitat en els seus àmbits i en cada àmbit cadascú té la responsabilitat. No es pot esperar que els ciutadans diguin a l'administració el que ha de fer. Però aquí entrem també en el tema de... Em sembla que has dit, Elvira, que algú ha preguntat quan els processos participatius eren perillosos. No, la participació mai pot ser perillosa. El que cal fer és gestionar bé les expectatives de tots els actors. És a dir, tampoc podem fer pensar als ciutadans que participaran en un procés i llavors ens diran què hem de fer. Això no funciona així. Llavors, no és un tema de participació sí o no, participació sempre, escoltar tothom sempre, és un tema de que cada un assumeixi la seva part de la responsabilitat que té com a administració, com a investigador, com a ciutadà, des de la corresponsabilitat. Una mica hem de canviar els marcs mentals i hem de moure'ns de fer aquests debats de qui lidera, si participa sí o no, però llavors em diran... Hem de canviar aquesta discussió i els termes del debat. Hem de desenvolupar les noves maneres de discutir els temes que són rellevants per als ciutadans. Molt bé, moltes gràcies. Aquest comentari de si era perillós estava relacionat amb la idea que una recerca col·laborativa necessita més temps i que potser no és prou eficient. Però, en tot cas, ara no hi entraríem en això, només volia matisar-ho. Ja estem acabant el temps, però sí que hi ha una pregunta molt concreta per la Rosa Arias, que es refereix a si ella coneix algun referent internacional, algun país europeu, que ens pogués servir com a model per Catalunya per aconseguir desenvolupar l'eix de ciència oberta de l'estratègia catalana de ciència oberta, que porta per títol Coneixement obert i societat, i que té per objectiu fomentar la participació pública en les activitats de ciència oberta, incloses les iniciatives de ciència ciutadana i la participació del públic
en la planificació i l'avaluació de la recerca. Sí, he compartit un document europeu que, pel que he vist, ja el coneixíeu. Jo crec que hauríeu de baixar una mica a nivell de països. No tinc coneixement de tots els països a nivell europeu, però sí que hi ha més països referents en tema de ciència ciutadana, com Àustria, per exemple, Espanya també som referents, en realitat, Anglaterra, que potser sí que tenen alguna coseta més concreta. Ho hauria de buscar. El que conec és el marc europeu, que sempre ho mirem. Perfecte, molt bé. Moltes gràcies. Bé, hi ha una pregunta també que es refereix a si podem trobar maneres més àgils de contractar recerca des de les administracions, però crec que avui segurament les ponents no ens poden respondre. Sí que és una assignatura pendent que tenim. No sé si la Tatiana vol dir alguna cosa. Home, no hi ha problema contractar recerca des de l'administració. El que cal és que les persones que estan a l'administració vulguin fer recerca o vulguin contractar. O sigui, l'administració, la llei de contractes no impedeix fer recerca. De fet, nosaltres, de la nostra àrea, estem treballant i fent recerca i contractant recerca a universitats i a empreses consultores d'aquestes que fan recerca. I no hi ha cap problema, no hi ha cap limitació. O sigui... Molt bé. Doncs moltes gràcies. Ja passaríem a cloure molt breument la sessió i el cicle sencer de sessions. I, per tant, passo la paraula a Eulàlia Pla, la subdirectora general de recerca i de formació en alta direcció de l'escola. Gràcies, Elvira, i gràcies a les ponents d'avui, la Rosa, la Montserrat i la Tatiana, perquè realment heu posat doncs, l'experiència pràctica i el vostre coneixement a l'abast de tothom i l'heu compartit. No? I la veritat que les experiències són totes molt, molt enriquidores. Coneixia jo molt més de prop la de la Montserrat perquè precisament va ser una recerca que vam contractar des de l'escola, però sí que és cert que els procediments de contractació, suposo que el comentari de les preguntes i respostes es referia a això, no sempre és del tot fàcil i moltes vegades és un procés molt lent. Penso que va per aquí, però contractar podem i, evidentment, Tatiana, vosaltres teniu més experiència amb la contractació, però des de l'escola també s'ha fet. O sigui, cloem aquest cicle, la veritat, molt satisfetes de tant de la qualitat de totes les intervencions i els ponents que hem tingut i, sobretot, per l'aprenentatge que penso que ens enduem. No? Ens enduem un aprenentatge des de diferents perspectives i això bueno, ens satisfà molt. I després, sobretot, per l'acollida que hem tingut, perquè hem tingut un públic assistent molt fidel i, a més, amb molt interès i realment amb preguntes i amb reflexions i amb aportacions per part també de tots els assistents. No? Però deixeu-me que acabi fent una mica un resum no, del per què vam organitzar aquest cicle i el que està significant per nosaltres. No? Per nosaltres, per l'escola, aquest cicle obre a una nova etapa. Vam estar fent durant uns anys previs uns projectes pilots i provant noves metodologies de recerca i hem consolidat doncs, el projecte pilot que vam anomenar com EAPC, motor de recerca, perquè aquesta convocatòria d'ajuts a treballs de recerca que hem publicat aquesta setmana doncs pugui institucionalitzar d'una manera important la recerca col·laborativa. No? Llavors pensem que aquest cicle ens dona doncs, la porta d'entrada ja a la consolidació d'aquesta nova etapa. Al llarg d'aquestes tres sessions, els diversos ponents han subratllat no? el que la ciència, les polítiques públiques, la societat formen un ecosistema no? i que cal promoure aquestes estructures institucionals i les xarxes per poder afavorir no? la connexió entre els agents, que són molts, com deia Tatiana, els agents que formen part d'aquest ecosistema. No? Llavors, l'escola, nosaltres pensem que és una institució que és la frontera o la frontissa que pot ajudar a interconnectar. No? I d'entrada nosaltres tenim una doble com responsabilitat. No? L'aprenentatge i la formació dels directius i els empleats públics doncs per afrontar aquests reptes i promoure la recerca des de dins. I a la vegada també impulsar la recerca i connectar no? l'acadèmia amb nosaltres i amb tots els altres agents per impulsar la recerca per la millora de les polítiques públiques. No? Aquest és el plantejament que ens hem fet. No? Aleshores, doncs, seguirem treballant en aquesta línia. Ja
després dir-vos, no, que ja vam voler fer un de posar la nostra pota com a escola a la futura llei de la ciència, que esperem que aquesta propera legislatura doncs, tiri endavant i s'aprovi, i l'escola ha estat reconeguda com un dels agents del sistema de recerca de Catalunya, no? Per tal de promoure això, les polítiques públiques informades per l'evidència científica en l'àmbit de l'administració i la direcció pública. A més, dir-vos també que hem començat a desenvolupar el marc de competències per la recerca col·laborativa, que serà una de la base, una de les preguntes que hi havia era sobre el tema de l'aprenentatge de tot plegat, no? Doncs aquest marc de competències de recerca col·laborativa pensem que ha de ser una de les bases dels programes de formació i aprenentatge en aquest àmbit, no? Vull dir que també com a escola aquesta funció que tenim doncs, amb l'aprenentatge i la gestió del coneixement doncs ens agafem també el repte nosaltres doncs, de promoure aquests coneixements i aquests aprenentatges, no? A més, en aquesta convocatòria de recerca oferirem l'acompanyament metodològic en els equips de recerca, perquè tal, en aquells que obtinguin el nostre finançament en els treballs de recerca que subvencionem, doncs perquè puguem promoure i que la recerca col·laborativa sigui realment una realitat, no? A més, pretenem, tot això són reptes que tenim endavant, doncs a construir aquestes xarxes, no? I ser com us dèiem, no? Aquest puntal d'interconnexió entre els diferents agents que vulguin participar en aquesta recerca col·laborativa i alhora doncs, ampliar també a nivell internacional aquest ecosistema amb totes les iniciatives que promou el Centre de Comú de Recerca de la Comissió Europea, no? Amb qui també ja estem col·laborant amb alguna iniciativa. I aleshores amb això us diem doncs, que ens oferim, no? Que com a escola, que si teniu iniciatives o projectes similars, doncs, que ens contacteu perquè busquem doncs, tots aquells punts que tinguem en comú per poder seguir col·laborant i treballant conjuntament. I alhora us engresquem, i gràcies, Tatiana, pel punt final de la teva presentació, us engresquem a que presenteu i busqueu dintre del mercat de reptes que hem publicat a la pàgina web de l'escola de personal públic de l'administració que ha proposat reptes, us engresqueu doncs, a buscar doncs, aquells acadèmics que puguin contribuir a la recerca. I sense més, doncs, donaríem per concloure els seminaris i us repeteixo l'agraïment per haver-hi assistit i a les ponents d'avui. Moltes gràcies.